Vols un salt de qualitat immediat als teus prompts? Posa-li exemples. Quan afegeixes petits exemples dins el prompt, li ensenyes el camí abans de que camini. Primer, agafem com a exemple. Escriu un missatge per vendre cafè Premium a oficines. El resultat és genèric, massa llarg i sense crida a l'acció. Ara, afegeixo un exemple de to. Com a entrada, vendre cafè Premium a oficines. Com a sortida, missatge curt, proper i amb crida a l'acció. El model replica l'estil i la mida. Després li donem un exemple de format. Com a entrada, preguntes freqüents sobre entregues. Com a sortida, un exemple amb 3 punts. El primer, la pregunta. El segon, una resposta amb 2 línies. I el tercer, una referència a la política d'entregues. Qualsevol tema seguirà aquest esquema. Com a plantilla ràpida, objectiu, públic, 1 o 2 exemples d'entrada, sortida, format final i límits. Si vols, deixa el teu prompt als comentaris i el millorem en un vídeo futur.